Bé, bon dia. En el vídeo d'avui de dinamització digital us volem ensenyar què és Facebook Creator Studio i com us pot ajudar a publicar i a tenir un calendari de publicació ja preparat per publicar contingut a les vostres xarxes socials sense haver d'estar pendent de publicar-ho cada dia, no? Facebook Creator Studio és una eina totalment gratuïta de Facebook que ens permet, doncs, crear publicacions o bé per compartir en aquest mateix moment o bé per deixar-les programades per més endavant. També ens dona estadístiques i ens permet gestionar d'alguna manera unificada tant el nostre perfil de Facebook com el nostre perfil d'Instagram, tot en una mateixa eina. Així que el que cal només per poder accedir és tenir una compte de Facebook i a partir d'aquí poder fer-ho servir sense cap tipus de cost. Per entrar, doncs, ens demana tenir una compte oberta. Vale? I una vegada que estem dins, doncs, és una eina molt senzilla, molt intuïtiva. I jo us recomano provar-la i utilitzar-la per veure quines són les seves possibilitats. Una cosa molt important és que si tens accés a diferents perfils o a diferents pàgines de Facebook o d'Instagram, aquí et deixarà triar amb quina vols treballar o amb quina pàgina vols fer publicacions o programar-les o bé visualitzar les publicacions que hi ha. Altra cosa important és que aquesta aplicació diferencia tant el nostre perfil d'Instagram com la nostra pàgina de Facebook. I aquí, d'alguna manera, seleccionem amb quin perfil o pàgina volem treballar. Si la pàgina de Facebook o bé la pàgina d'Instagram. Que també, si tens diversos perfils, doncs pots seleccionar amb quin d'ells vols treballar. Vale? Com us deia, és una eina molt, molt interessant, doncs, més enllà de tot el que ofereix, amb el que jo em quedaria és la forma de poder preparar publicacions per publicar més endavant, no? Per exemple, poder establir un calendari editorial i tenir planificades les publicacions, doncs, de tota una setmana o de 15 dies o fins i tot d'un mes per la gent que sigui més previsora i tingui contingut ja preparat per poder publicar més endavant. És una aplicació, bueno, no deixa de ser una aplicació, sinó és un apartat de Facebook, un apartat de Facebook que permet pues, tenir diferents opcions tot en un mateix lloc. El tema de notificacions, pues, és quan reps una notificació d'alguna interacció que hagi fet el públic amb les teves publicacions. Però bé, no vull extendre'm massa i el que vull és anar directament a poder fer una demostració de com podem programar una publicació, per exemple, pel nostre perfil de xarxes socials, no? Pues, per exemple, jo triaré la meva compte de la meva pàgina. Si, ja, ja us dic, si només treballeu amb una, això no tindreu que seleccionar perquè ja us sortirà per defecte, vale? I us sortirà, pues, totes les publicacions que hàgiu fet tant d'històries com de vídeos com de fotos amb la vostra pàgina. Com us deia, permet fer publicacions o bé fer-les al moment o bé deixar-les guardades per més endavant i això és amb el que vull fer més rellevància, no? Més importància perquè penso que és el que més profit li podreu treure i que us pot ajudar a no haver d'estar tan pendents de publicar, sinó dedicar una estona a la setmana
per tenir el contingut ja preparat i poder-vos oblidar una mica d'estar pendent de publicar o no. Per exemple, aquí el contingut que us deixa publicar o bé són vídeos de IGTV o bé són posts a l'apartat de notícies. No podem compartir ni reels ni podem compartir històries. Vale? Només deixen aquests dos formats. Per exemple, triem l'opció de crear una publicació pel perfil d'Instagram. Llavors ens demana que escrivim un text. Jo en aquest cas ficaré text de prova. Vale? Podem posar... Bueno, això és, diguéssim, que és el que sortiria al peu de la imatge. Podem afegir una ubicació, qualsevol ubicació, si tenim la ubicació del nostre comerç, pues, per exemple, mercat, jo agafaré una per defecte, agafaré la ubicació del mercat municipal, que això també no cal emplenar-ho, eh? Això ho podem deixar en blanc. El que passa que ens recomanem per posar la ubicació perquè quan la gent faci una cerca al cercador d'Instagram pugui trobar-nos amb més facilitat. Vale. Aquí, en aquest apartat que no us ho he dit, en el text de la publicació, és on afegiríem els hashtags que volem que apareguin a la publicació. Puguem fer tants hashtags fins a 30, que és el límit màxim que permet Instagram, no? I també a mencionar, no sé si dir mencionar la veritat de la paraula, a etiquetar, el que seria etiquetar a fins a 30 persones. I aquí ens va marcant els límits. Una vegada que hàgim fet el text que volem publicar, haguem col·locat la ubicació, ens quedaria només pujar un arxiu, no? Jo he fet aquí un de prova, una publicació de prova, vale? Que seria la imatge que vulguem compartir, el vídeo que vulguem compartir o qualsevol altra publicació i vídeo, en definitiva la nostra imatge que volem compartir en aquest post, no? Amb aquesta eina podem aprofitar aquesta mateixa publicació i amb només un clic podem publicar-la tant a Instagram com a Facebook si tenim vinculada la nostra pàgina de Facebook amb el nostre perfil d'Instagram, com és el meu cas, no? I llavors aquí tenim l'opció o bé de podem publicar-la en aquest mateix moment si cliquem en el botó. Sí, podem guardar-la com a borrador perquè encara no tenim llest el text que volem afegir o el hashtag o qualsevol altra cosa ho podem deixar per publicar més endavant. O bé la podem programar, que aquí és on trobo jo la gran avantatge, no? I el gran profit que podeu treure, no? Pues, la podem programar, pues, per la data que vulguem i per l'hora que vulguem. D'aquesta manera, si la deixem en programació, aquesta publicació es guardarà i es publicarà en el dia que hàgim triat i a l'hora que hàgim triat. Vale? Aquest seria per publicar a Facebook, que pot ser diferent que a Instagram, que seria aquesta opció d'aquí que diguéssim que com que la publicació l'hem creat des d'Instagram, seria aquesta una mica la que manaria o la que determinaria si ho publiquem ja o bé, també, com en el cas de Facebook, la podem programar o guardar en borradors. Són independents, és a dir, que podem fer una programació, deixar-la programada perquè es publiqui a Facebook per més endavant, però ho podem publicar directament a Instagram o a la inversa, no? Podem publicar-la directament a Facebook, però la podem programar per més endavant a Instagram. Això ja depèn del que nosaltres volem fer.
Jo el que recomano és publicar les dues, o recomano, el que faig habitualment és publicar a les dues plataformes, tant a Facebook com a Instagram, al mateix moment. Llavors, sempre que trio una programació, per exemple, per un dia en concret, comparteixo la mateixa programació per Facebook i Instagram. D'aquesta manera, doncs, es publicarà automàticament a les dues plataformes. Jo, com que això no ho vull guardar, doncs, no, el que faria seria tancar i deixar-ho sense guardar. I bueno, això seria l'eina més, o diguéssim, l'opció que crec que podeu treure més partit o que podeu fer servir més de Facebook Creator Studio, no? La que una vegada que guardem una publicació per més endavant, doncs podem continuar fent més publicacions, doncs per això, doncs per tenir diferents dies de publicació. Doncs si hem fet una per demà dimarts, podem fer una altra per demà passat dimecres, o per quan creiem oportú, i tenim totes les publicacions programades per fer automàticament. Ja teniu l'opció de calendari i aquí us sortirien totes les programacions o totes les publicacions que tingueu programades. D'aquesta manera, pues, us serà més visual tenir controlat tot el contingut que voleu compartir. Després no us oblideu també de consultar les estadístiques, que us seran molt útils, pues, per saber sobretot quin és el vostre públic o quina és la vostra audiència i tenir clar, pues, quin és el vostre perfil de públic objectiu. I així, pues, acurar una mica més amb el contingut o, pues, amb la manera dels temes a tractar a les vostres xarxes socials. I res més, fins aquí aquest breu vídeo sobre Facebook Creator Studio, que és una eina que us pot ser molt útil per facilitar-vos la creació de contingut a les vostres xarxes. I res més, espero que us animo a provar-ho i espero que us sigui d'interès.